La cafeteria del Centre Cívic Matas i Ramis acull fins al 30 d'octubre l'exposició d'un dels pintors més actius d'Horta a l'actualitat. Es tracta d'Àngel Pàrraga, veí i membre del col·lectiu d'artistes del barri, que presenta l'art i l'inversió perceptual. És una sèrie d'11 quadres figuratius on hi apareix el retrat d'una persona, coneguda o no, barrejada amb elements d'un paisatge o una escena. Pàrraga s'ha inspirat en la tècnica del pintor ucranià Oleg Supliak. Ulls, boques, nassos o cabells es converteixen en cases, arbres o fins i tot persones. A una distancia se ve esta figura y acercándote al cuadro son otras cosas totalmente diferentes. Paisajes, árboles, montañas y otros elementos que configuran la figura que estamos hablando. Cual queda muy bien, muy bonito. Se llama doble imagen, ilusiones ópticas i més tècnicament inversió perceptual. Les obres plantegen un joc constant a l'espectador on la interpretació que es faci del quadre en un primer moment pot tenir poc a veure amb la resultant després d'uns moments d'observació.